també les obres que has fet. L'història d'aquesta, de l'aigua que desbordava i també les ceràmiques. M'ha agradat molt el túnel perquè sentia moltes veus. A mi m'ha agradat els quadres i també m'ha agradat la història. M'ha agradat molt quan em veia dibuixant i picant i mai havia vist una obra tan rica i tan especial. M'ha agradat el túnel, els quadres, com pintes, la història de l'aigua.